ens concentrem aquí perquè hi ha hagut un altre assassinat masclista. Aquesta xacra social segueix viva a la nostra societat i lluny de recular es perpetua i normalitza, fent que les vergonyoses llistes de dones assassinades per les seves parelles o exparelles s'engreixin sense parar, any rere any. Avui estem aquí per quatre dones de 26, 47, 56 i 75 anys i residents a Sasenya, Toledo, Daimiel, Castilla-La Mancha, Cayobre, Galícia i Xàtiva, País Valencià. Existeixen molts tipus de violència, però hi ha una violència específica contra les dones, que s'ha emprat com a instrument per a mantenir la discriminació, la desigualtat, les relacions jeràrquiques i el poder dels homes sobre les dones, la violència masclista. Malgrat els avenços obtinguts en la igualtat de drets, aquests es continuen aplicant des d'una perspectiva patriarcal i quedant-se en mesures aïllades i estèrils. La nostra societat segueix normalitzant, invisibilitzant i fins i tot negant aquesta violència de gènere. Si parlem de dades, segons el Consell d'Europa, entre el 20% i el 50% de les dones a Europa són víctimes de la violència a mans de la seva parella, sense cap tipus de diferència de categoria social o de grup d'edat. Amnistia Internacional assenyala que al món una de cada tres dones pateix abusos al llarg de la seva vida i que el 70% de les dones assassinades ho són a mans de les seves parelles o exparelles sentimentals. El 2015, segons dades oficials, van ser assassinades 60 dones, 6 de les quals a Catalunya. El passat 2016 en van comptabilitzar 64, 11 a Catalunya. Aquest 2017, comptant aquestes dones, ja són 15 les víctimes mortals, una d'elles a Catalunya. Les xifres oficials només compten com assassinats masclistes aquells en què l'agressor és la parella o exparella sentimental. No inclouen els feminicidis duts a terme per altres familiars, com fills, cunyats, tiets, etc. Tampoc inclouen les transsexuals, les prostitutes o les dones assassinades després d'haver estat agredides sexualment, si l'agressor no és la parella o exparella sentimental. Nosaltres sí que hem començat a comptabilitzar totes aquestes dones, ja que entenem que les seves morts tenen la mateixa arrel i pensem que només així es pot contemplar globalment i en tota la seva cruesa els resultats finals de la violència de gènere. Però els discursos masclistes de negació fan que aquesta xacra es torni més silenciosa i que les reivindicacions feministes es vegin com a prescindibles, superades o fins i tot contrariades a la igualtat. Però lluny d'això, la realitat ens recorda que seguim encasillades en uns rols de gènere i seguim ignorades, menystingudes, insultades, maltractades, violades i en última instància assassinades. Davant aquesta situació no podem romandre passives. Per això entenem que cal posicionar-nos, empoderar-nos, organitzar-nos i actuar. Cal que prenguem el control sobre les nostres vides. Des del col·lectiu feminista L'Hora Violeta condemnem enèrgicament cadascun dels assassinats provocats per la violència masclista, posant de manifest la necessitat d'adoptar mesures de prevenció educatives i socialitzadores que aturin aquesta violència, mostrant la nostra posició ferma sempre a favor de les víctimes i de les persones i dels col·lectius que les recolzen, ajudant a trencar el silenci. Exigim tolerància zero a les violències masclistes. Si ens toquen a una, ens toquen...